Per cert, que avui hem sabut que la Fiscalia demana fins a 7 anys de presó per als anomenats 9 de Lledoners. El Ministeri Públic considera que els 9 investigats van atemptar contra la pau pública, paraules textuals, quan van protestar contra el trasllat dels presos independentistes a Madrid. Això era l'1 de febrer de l'any 2019. Ara podem saludar David Aranda, que és un dels advocats dels 9 de Lledoners, és membre de l'organització Alerta Solidària. Molt bona tarda. I com han rebut aquesta decisió de la Fiscalia? Bé, bona tarda. Volia recordar que no és només la Fiscalia qui demana penes de presó també per als 9 de Lledoners, sinó també és la Generalitat de Catalunya qui forma part, diguem, de l'acusació i, per tant, ens sembla paradoxal que la Generalitat sigui personada en causes com aquestes. Què en pensa, de tota manera, del fet que se'ls acusi d'atemptar contra la pau pública en les protestes davant de la presó? Bé, entenem que la pau pública és un concepte molt ampli i que una manifestació ja tendeix a alterar la pau pública, perquè al final el que busca és que hi hagi uns determinats canvis o protestar contra determinades injustícies. I, per tant, una certa alteració de la pau pública és el més normal del món en una societat democràtica i és una cosa que s'ha de tolerar. Llavors, entenem que les acusacions són del tot desproporcionades. Els acusats estaven citats al jutjat de Manresa de cara al dia 18, però em sembla que això s'ha modificat, no? Què ha passat? Bé, per qüestions processals inexplicables en certa mesura s'ha posposat pel 27 d'abril i sembla ser que ningú vol, igual que en el cas del Marcel Vivet, que havia de ser jutjat al desembre i al final s'ha posposat per la setmana vinent, sembla ser que en aquests casos en què la Generalitat està personada com a acusació, a vegades per causes desconegudes s'acaba posposant per part després de les eleccions perquè sembla que hi ha un interès ocult en anar tirant pilotes endavant en aquests casos. Com definiries, explica't més, amb aquest interès ocult? Bé, la Generalitat de Catalunya, Junts per Catalunya i Esquerra Republicana formen part del govern. Va haver-hi un cert rebombori a partir del cas de l'Adrián Sas amb totes aquestes acusacions particulars de la Generalitat contra independentistes. I bé, sembla que això els hi molestava o que els hi feia mal sentir determinades coses de part del moviment independentista o de part dels seus votants, els hi feia mal sentir determinades coses al voltant d'aquestes acusacions.